Algo. ¿no? Sí. Y ara, no, Ariza no. Ariza dels Lakers. I va ser també. Benvinguts a la finalíssima del torneig de NBA 2K del Club Joventut Badalona. Els dos rivals, els dos, ja passi el que passi, supercampions que han arribat fins aquí són l'Arnau Romero i el Gerard Rodríguez. Passo a saludar-los a tots dos. L'Arnau Romero, que ha escollit els Milwaukee Bucks per aquesta gran final. Hola Arnau, què tal, com estàs? Hola, tot bé. Nerviós? Una mica, però bueno, intentarem guanyar. Home, això esperem. Gerard, molt bones també, valent. Jo estic menys nerviós que ell, acabo de parlar amb Carles Duran i m'ha explicat la seva tàctica per parar el monstre Giannis. El nostre grec. Una miqueta dels pabrotets d'Albert Ventura i ho tens fet, això? I tant. Doncs el Gerard, que com us podeu imaginar, és qui du els Portland Trail Blazers. El primer triple de CJ McCollum, no hi va, rebot per Dame Lillard. Demana el bloc de Carmelo Anthony, fins a la cuina de Melo, l'acaba traient. McCollum, torna a Lillard, se li esgota la possessió, Damian, prova el camí a l'anella, 2 puntets per Damian Lillard, 2-2. El partit empatat amb aquest inici. Ja ho sabeu que la final és a 6 minuts i cap dels dos ha pogut escollir cap equip que hagués fet servir ni a semifinals ni als quarts de final. Aquests dos equips estaven prohibits i han fet bé, sobretot l'Arnau, de reservar-se un equipàs com és el Milwaukee Bucks per jugar aquesta finalíssima. El Gerard, que ha sigut més valent, tot i que per línia interna em comuniquen que no del tot valent, però ha escollit els Portland Trail Blazers. I ara, Alfonso, Hassan Whiteside, tens alguna cosa a dir, Gerard, que ets que rius? Que jo crec que l'Atzar ho ha decidit clarament. Ha tirat una moneda i no han sortit els Knicks. Els New York Knicks, que no els ha escollit ningú tot el torneig. Pobres Knicks, que sempre... Per què serà, pobres? Sempre tenen les de perdre. Carmelo Anthony, defensant l'honor de l'equip de la Gran Manzana, i converteix el primers punts pel 0-0 dels Portland Trail Blazers. Middleton amb Antetokounmpo, troba el triple, no hi va, de Wesley Matthews, la pilota per Damian Lillard. Lillard rep la defensa de Bledsoe, és bona, el bloc el col·loca Hassan Whiteside, encara Lillard a McCollum, defensat per Wesley Matthews, la mà és bona de Bledsoe, s'esgota la posició, queden 5, per trobar el llançament Damian Lillard, encara Lillard amb la pilota, forçadíssim, el llançament no és bo, rebot Chris Middleton, troba James Antetokounmpo, la falta d'Ariza quan semblava una cistella fàcil, aquest uó expressava alguna cosa més, alguna cosa més, anava afegit de què marrano, em sembla. Jo crec que anava a afegir fins i tot algun insult, crec. No. Aquí ja sabem que és un canal respectuós amb tothom. CJ McCollum. Els valors. Els valors de la penya sempre presents, clar que sí. Carmelo Anthony, al pal baix, la treu per Lillard. Lillard li vol fer a Brook López. El llançament no ha sigut bo. Rebot per Anteto. Accelera Antetokounmpo. Antetokounmpo amb Eric Bledsoe. Sol des de la cantonada. Converteix el triple. Eric Bledsoe. I col·loca per davant el seu equip. Ara impressionant. Bona del propi Bledsoe. Corre Wesley Matthews i li diu té, per tu James Antetokounmpo, que això d'esmaixar segur que ho saps fer millor. Converteix 2 punts al monstre grec, 10-6, guanya Milwaukee. Ho celebra amb ràbia el propi Antetokounmpo. Mantenim el primer temps mort del partit i és del Gerard Rodríguez i dels seus Portland Trail Blazers, del seu entrenador Terry Stotts. Perdona, Carles Duran, no t'equivoquis. Porta els Blazers? Ja ens l'han pres, Carles Duran? Sí. CJ McCollum amb el triple, no és bo. Rebot per el propi Antetokounmpo, que vol córrer.
Mira, és Següent intro, Middleton, següent des de la intro. cantonada, té allà la creu a l'Arnau Romero i Chris Middleton converteix un altre triple de Chris Middleton. Pilota ara és per Aminu. Aminu amb Collins la passada per darrere és de Ahí estamos. Nurkic, li contesta. Com es contesta un triple amb un altre triplàs de Middleton, triplàs també de CJ McCollum. Brutal ara la jugada de Giannis Antetokounmpo, absorbint Li puc tots tallar els els braços? contactes del món a l'aire i sumant una altra cistella. McCollum torna a provar el triple, ara no ha sigut bo. El rebot d'Antetokounmpo, la falta clara de Nurkic. La posició serà per Milwaukee Bucks. Ai, quina llàstima. Eric Bledsoe. Bledsoe amb el triple d'aquest Korver, no hi va, rebot per Antetokounmpo. La cistella de Bledsoe, rebot ara és de Brook López, és Korver. Korver, qui troba a Eric Bledsoe. De 3, triple d'Eric Bledsoe, dos triples consecutius pel menut base dels Milwaukee Bucks. CJ McCollum. McCollum defensat per Bledsoe, encara McCollum per cantonada, ho provava ara, la circulació de pilota rapidíssima dels Blazers, finalment la pilota arriba a McCollum, però el triple no ha sigut bo quina pena. i el rebot tampoc. Intercanvi de possessió la tindrà ara l'equip que vesteix de verd, els Bucks de Milwaukee. He de dir que l'última vegada que Portland anava perdent de 10 al primer quart... Hola! No dic res més. I de 12 què va passar? I de 12 que un tal... Ai, és que m'estic desconcentrant. Espera't. I de 14... Bueno, espera. I de 15 què va passar? De 15 que va aparèixer un tio que va fotre un triple de mig del camp, quasi. Hòstia, però... No estic centrat. De color verd, el que està molt i molt centrat és l'Arnau. Ara... No. Jo és que crec que portar show et fa que tinguis 10 punts més, no? O què? Amb 10 no en tens suficient, eh? Bueno, amb 10 ja m'acosto. Ja són 17. Bueno, va. Anem sumant. Si vols seguim xerrant tu i jo, Gerard. Home, sí. Això és divertit, hòstia. 17, 9 a 26. El Hombre, macho. Triple de Rodney Hood. Finalitza aquest primer quart amb la rauxa final dels Bucks de l'Arnau, que col·loca un marcador final de 26 a 12. Arnau, ho tens fet ja això o no te'n refies ni un pèl? No em refio perquè ara m'estan entrant els triples, però em poden acabar d'entrar. Diu que t'estan entrant, no n'ha fet ni un encara, saps? Ja. Estan entrant i molt, altre triple de Kyle Korver. Algun he de fallar, també. En algun moment. Tu tens esperances, Gerard, de remuntar-ho o ho veus molt pelut? Amb qui parles, tu? Vale. Amb qui estàs parlant? M'agrada. Quan més alt creguis que estàs, més forta serà la caiguda, Gerard. Eric Bledsoe. Entre 3 homes, finalment la falta ha sigut de Hassan Whiteside. Tinc les massacretes sentades, així que tranquil. Vale. Encara em queda temps. Estem tranquils. Kyle Korver, amb el Bueno, pues res. Crec que això comença ja a ser 7 de 11, saps? Vull dir... Triple d'Eric Bledsoe. Ara és Trent. Però bueno, mira, li contesta també aquí el triple, clar que sí. Mare de Déu. És Antetokounmpo. El bloc de Brook López, encara Antetokounmpo. Bledsoe per Korver, Bledsoe, són els dos que estan castigant des de la línia de 3, el propi Korver li arriba la pilota. Bueno. Això és tap de Trent Jr., amb la falta de Trent Jr., els llançaments de Kyle Korver. El primer Casoleta, el segon de color verd per l'Arnau i cap a dins també. Damian Lillard, Carmelo Anthony, dins el triple, Ronnie Hood, per CJ McCollum amb Hassan Whiteside i Whiteside per Ronnie Hood. Ara
La pilota la té Damian Lillard, Hood, Whiteside, la circulació, s'aixeca al final al center, la falta Brook López. Hòstia, Primer llançament. Neso bo de Whiteside, el gol de color verd sí que el converteix. 34-18. Antetokounmpo. Antetokounmpo per línia de fons, no el troba. Al final és Eric Bledsoe. Bueno, ja està, no? Què és aquesta broma? Amb el tri... Blanc! Triple. 4 de 5 d'Eric Bledsoe. No diguis que no ha fallat, perquè no ha fallat un Bledsoe. Ara és Damian Lillard. Jo, o la fai verda o no la fai. Festival. Això és un concurs de triples. Podria ser l'All-Star perfectament, però no ho és. No és l'All-Star, és la final, la finalíssima del torneig de NBA dels K de la Penya. Eric Bledsoe postulant-se per l'MVP perquè està brutal. 5 triples ja per Eric Bledsoe. Ara Damian Lillard vol contestar, no pot. El rebot ofensiu de Hassan Whiteside. Arriba la pilota a Rodney Hood. Suma, però ho sento ja, no és triple. Ha sumat, no de triple. No t'ho pots creure. M'acaba de tornar a passar el mateix que abans. No sé, la pressió aquesta? No, sí, la pressió, vull dir. Pensava que anaves a dir la pressió... Sí, en sèrio, no sé, és igual. Triple de Chris Middleton, la diferència són 20. 20 de diferència. Arnau, t'ho torno a preguntar. Ho tens fet o no? encara no, perquè no sé com estic fotent tants triples. Jo tampoc, sincerament. És un festival, És un festival. Bledsoe sembla en Curry. Sí, és un Stephen Curry. CJ McCollum amb el tri... No, se m'ha acabat. No ha tornat a passar, no sé per què. De CJ McCollum. M'aniré a plorar, Antetokounmpo, ja sabem que no et plora molt, Ja ho sé. Eric Bledsoe. Mira aquest passe. Autopasse, dona un espectacle. És que aquest equip dona espectacle. El triple no és bo, rebot de Whiteside, converteix. Bona cistella ara de Hassan Whiteside. Brook López. 71%, No dic res més. López amb Antetokounmpo. No, ja... Línia de fons. Hem acabat, Cistella de James Antetokounmpo. 4 de 4 en tir de camp Antetokounmpo. 8 puntets, O sigui, 20 punts de diferència pels Bucks i només són 8 de Giannis Antetokounmpo. I està brutal, espectacular, descomunal. És Eric Bledsoe, que ara a sobre es maixa dues mans, des de la línia 3 i des de ben a propet de l'anella. L'espectacle total d'Eric Bledsoe. CJ McCollum, mà esquerra, per Lillard, arriba de Di Vincenzo, és Bledsoe, qui vol córrer, busca ja la línia de 3, encara Bledsoe troba Giannis, Giannis defensat per Carmelo Anthony, Giannis amb Brook López, propi López, xoca amb Melo per Anthony Davis, doncs la falta contundent de Carmelo Anthony la reconeix el propi jugador i tindrà dos llançaments, el primer no l'aprofita Giannis Antetokounmpo. És que jo crec que quan passes pels Knicks desaprens a defensar. Però veig que aprèn a pagar, aprèn a estomar. O'Neal, m'estàs distraient, tio. Amb el triple, no és bo. Trent Jr., Aminu, vota amb esquerra, no és Aminu, és Nasir Little, perdó. La pilota li torna a arribar a Little. Little a Arisa amb Trent Jr., no hi va llançament de 3. Per què no m'entra en blanc? Tornem a córrer, és Devonte Di Vincenzo, Giannis Antetokounmpo, amb Brook López, de finta, encara López, mitja distància, està espectacular. L'Arnau Romero està fent un clínic i va camí dels 100 punts, perquè ja en porta 50 i encara no ha finalitzat aquest segon quart. Estem a 45 segons d'arribar al descans. Ronnie Hood, defensat per Middleton, encara Hood marca d'espases, vol provar el tap brutal, arriba de Brook López, Middleton al contraatac, es maixa i això està molt desnivellat.
Amino. Home, després amb el primer parcial Atenció, ja he pensat, sí, és igual. torna a robar Di Vincenzo, mitja distància, converteix, quin show. Arnau Romero agradant-se, disfrutant d'aquesta final. Ronnie Hood, per treure Ariza amb el triple, no és bo. Giannis Antetokounmpo, altre cop a córrer a Milwaukee, Antetokounmpo s'ho voldrà fer tot solet, doncs no, li dona la pilota a Di Vincenzo, se li escapa, però la cistella era bona, 54-28, 54-28, i no és el marcador final. No és el marcador final, és el marcador al descans només. Arnau, fora humilitat, per tercera vegada. Això està fet? Té molt bona pinta, sí. No diguis que té molt bona pinta. Si acabes de fer un 2+1 espectacular amb Giannis Antetokounmpo, ara s'escapa aquest tir lliure, però la diferència pot rondar ja els 30 punts. Preguntant-te, seguint el fil d'aquest primer quart, Gerard, a l'últim cop que els Portland Trail Blazers van perdre 30 punts, què va passar? Van acabar perdent o no? No, mira. Mira, com estic tan concentrat. Te n'estàs adonant, no? Miro que tornes a perdre la pilota. Antetokounmpo... He perdut més pilotes aquest partit que en tota la meva vida. Doncs vigila, encara perdràs la pilota. Va, això què és? Això què és? És un triple d'Eric Bledsoe. La pilota que torna a robar el propi Bledsoe, torna a córrer. Showtime de Milwaukee Bucks. Brook López, Bledsoe. Demana el bloc del propi López, encara Bledsoe, la mitja distància, no s'atreveix a llançar. La circulació de pilota és bona, Giannis Antetokounmpo, defensat per Melo Anthony. Res, cap a casa! Arriba Brook López, el rebot d'Anteto, s'aixeca a la mitja volta, 2 punts més de Giannis Antetokounmpo. Està sent un bany dels Milwaukee Bucks. Damian Lillard, CJ McCollum, què ha fet ell? triple, que no és bo, el rebot d'Antetokounmpo, comença a córrer. Bledsoe, Di Vincenzo, mitja distància, xup, cassoleta. Les imatges parlen soles, Sí, que parlen soles, sí. 63-28. El llançament no és bo, el rebot de Carmelo Anthony torna a provar-ho, s'arrepenteix a mig camí, la pilota li arriba a McCollum. No és que m'hagi arrepentit, és que la màquina ha decidit arrepentir-se. El llançament de McCollum no és bo, és igual. Per Brook López, a córrer Giannis segueix amb la pilota, es vol aixecar, té dos defenses, l'ha de treure, la pilota per Middleton, la falta clara de Whiteside, és la quarta ja pel center dels Bucks. No vagis a fer l'Aliup! Ja t'he vist! Aquest home on l'envia? Mira Brook López. Es fica les mans a la cara a Brook López. Sí. Una vergonya. Lo vergonyós és que hagis enxupat tant. Mira, ara un. És que jo per fer-ne un he de tirar 4. Bon dia. Bueno, concretament 7 m'has tirat. N'has fet 2 amb Damian Lillard. Antetokounmpo no necessita tirar de 3. Antetokounmpo esmaixant a dues mans en té suficient. McCollum, Melo Anthony. Melo a Damian Lillard, la treu pel triple. Que m'estan fent ja allò de la pressió, macho. La treu l'Ariza. Ai, Déu meu. Giannis Antetokounmpo vol córrer, troba la cantonada... Veus? No dic res. Les imatges parlen soles. Triple de Chris Middleton. Brutal, jo crec que l'objectiu ja per l'Arnau ha de ser arribar a 100 punts. I atenció perquè ho pot fer, Di Vincenzo, no hi va aquest triple, se li escapa, rebot d'Ariza, acaba perdent la pilota, doncs calma enrere, finalment, de Brook López, que es lamenta, però bueno, jo crec que el campionat ja passa a un segon pla i ara el que heu de fer és disfrutar i passar-ho bé, nois, perquè això està molt i molt complicat pel Gerard. Triple, no hi va, rebot de Nurkic, triple, no hi va, rebot de Brook López, cap a l'altra banda, Antetokounmpo, amb el motor connectat, contacte, mà esquerra, taulell, 2 punts més,
70-34. Damian Lillard, el triple de color verd del Gerard Rodríguez, de color verd de Trent Jr. Eric Bledsoe, per Giannis Antetokounmpo. Antetokounmpo amb la finta. Si no s'atreveix, si té por, si és que té por. Si és que s'ha fet el partit a tirar blanquets, home. No li ha fet falta que aparegui... 70% i després comptaré quants verds. És una bèstia. Perquè ha sigut lamentable. Ha sigut lamentable. Ai, senyor. 32-37. Encara resten 2 minuts per arribar al final del tercer quart. Antetokounmpo, a mitja distància. Aquest se li escapa. És que el tio diu A, O sigui, A com si no hagués fallat alguna cosa. I vol demostrar... Bueno, ja, això ja és lamentable. La passada no és bona. I el partit... el trebat. Trebat? Antetokounmpo. Però mira, i no s'atreveix a tirar triples amb Anteto, Home, si ha fallat a mitja distància no fotrà una, el tio. Ara no ha sigut bona... Marrano! L'acció cantonada. El triple no és bo. Acaba recuperant Brook López, no. És Nurkic, que ha ficat la mà en l'última instància. Nasir Little... No ha sigut bona la passada, provoca els riures irònics de Gerard Rodríguez i les queixes des de la banqueta de Jerry Stotts. Què he de fer si porto un 50%? I un 70%. De Brook López, no és bo. Trent Jr. Per Collins amb el triple de Collins per sumar 40, el punt número 40 pels seus... Parlen Trailblazers de Vincenzo, no és bo el triple. Ara no fa ni un blanc, és la pressió del marcador. Comença a fallar. Nurkic... Mira, aquest ja... No ha sigut bo, la falta de Middleton. Tindrà 2 llançaments. Chris Jufur Nurkic. Ai, senyor. Converteix el segon Nurkic. Totalment injust, Totalment injust. No dic res, Giannis Antetokounmpo. Busca la situació del taulell, 2 puntets més per Antetokounmpo. Trent Jr. Junior amb Nurkic, Nurkic amb Lillard. Ara Ronnie Hood. Ara és Alfred Simmons, tampoc hi va aquest llançament de 3. Corre Middleton amb Anteto. Anteto amb Bledsoe, amb el triple de Bledsoe no és bo. Rebot per Middleton. Antetokounmpo encara amb la pilota, gira amb mà esquerra. El rebot de Brook López. Brook López amb la finta, la mà bona de Nasir Little, a córrer, és Nurkic. Nurkic amb Simmons, Simmons de 3, no és bo. Rebot Anteto. Anteto que va per l'altra banda ja amb Di Vincenzo. Prova el triple, tampoc. Final del era per veure si... Final del tercer quart, 74-42. Digues, ja. No, que dic que era per provar si tirar en blanc se'n feia algun, saps? Perquè això de fer 8 triples seguits blanquets, pues una mica lleig, saps? Però no passa res, la vida és així. Jim McCollum, amb Damian Lillard. Lillard amb Melo Anthony. El rebot de CJ McCollum. Acaba robant finalment Eric Bledsoe. Corre Di Vincenzo. A dues mans de Bonte Di Vincenzo. Converteix la cistella. Vaig a fer-te content. Va, no, està... Melo Anthony a No, no et puc fer content. No et puc fer content perquè em defensa en zona. No puc... Deixo fer ja, güey, va. Així m'agrada. Si és que jo no puc treure la zona perquè tinc com un bug que no sé per què no em puc treure. M'ha passat abans. Atenció! Ai, Nil! Ai! Massa potència a les teves mans. Eric Bledsoe, que sí que suma. Ai, senyor. Vam provar ara els Blazers, Damian Lillard. Lillard amb Melo, pinta. Ho tornava a provar Carmelo Anthony. El llançament a mitja bola. Si és que... Ara sí, el doble 0. L'ex dels New York Knicks converteix. Giannis Antetokounmpo. Trobo que el comentarista és una mica
poc imparcial, Amb qui? Amb mi. Us està tractant com et mereixes. Més o menys. Vale, cap Kyle problema. Korver busca la Leó, espectacle també dels Bucks, espectacle de l'Arnau, la Leó per la mitja volta brutal. Melo Anthony fa enrere, voldrà fer ell la jugada, la defensa és d'Eric Bledsoe, el triple massa forçat de Carmelo Anthony, a córrer James Antetokounmpo, la fateta, senzilleta, Damian Lillard, com si no hi fos per allà al mig. No, home, no. Cara Lillard. És una mica marranot, perquè el tio se'n va defensar el... El triple de Lillard que no hi va, rebot per Brook López, Chris Middleton amb Anteto, a dues mans, cap a baix. Road to 100 punts. Els 100 punts que busca l'Arnau i els seus Bucks. Anteto, ara la perd. Damian Lillard, la recuperació del propi Antetokounmpo. Buscarà el triple d'aquell Korver, no hi va, rebot de Brook López. Altre cop. Ni un verd, és que ni un verd, i vinga, fotre, vinga, tira. Kyle Korver, el triple. Va, tira un altre. De color verd. Finalment sí que l'han dullat. Tu, defensa, Mavi. Anthony per Lillard. És que et defensa en zona, no puc fer res amb Carmelo. Per Anthony. No puc fer màgia, mira, màgia. No hi va, rebot per Whiteside per Lillard per Melo. Melo amb un defensa davant, encara Carmelo Anthony amb el Per triple de Carmelo Anthony. Giannis Antetokounmpo. Que has recordat aquell triple de Carmelo contra Chicago, no? L'últim segon. Mateix, amb els mateixos resultats. Pràcticament el que ha notat, si fa no fa. Altre cop, el triple de Carmelo. Perdo la connexió. Antetokounmpo per Kyle Korver per Chris Middleton. Un triplet. Si no és verd no compta, és que si no és verd no compta, tota la vida. Triple de Giannis Antetokounmpo, que s'apunta a la festa i ja són 9 només els punts que li resten a l'Arnau Romero per arribar al 100 i té 1 minut 49 segons per aconseguir aquests 9 punts. De moment salt entre 2 entre Antetokounmpo i Ariza. No hi arriba. A més, Carmelo ho evitarà. Hi ha 3 homes freds, 3 homes constipats, per això us diu aquesta tos. Aquesta tos del Gerard Rodríguez no és per altra que, mira, estan comanant aquí a tothom, perquè els està refredant, no els hi ha ficat l'abric, i ja veieu el gel que tenen a fora. Ara recupera la pilota amb el tap. Carmelo Anthony vol córrer, Damian Lillard, el triple de McCollum no és bo, que McCollum no és que es refredi, és que es congelarà el pobre. Sí. Passos, àrbit! Eric Bledsoe, prova el triple, no és bo. Rebot ara és Ariza, cap a l'altra banda, Damian Lillard. Els actes estan donant-me la raó, Melo Anthony. Va, vine aquí, Giannis. El pal baix, Carmelo. Bona situació, torna a córrer, Giannis Antetokounmpo. Volia arribar fins a la final. No arriba a 100, és de perdedors. M'hauries de donar la samarreta a mi. Home, primer arriba a 50 i després reclama-li alguna cosa. Jo t'arribo a 50 si vull, no tinc cap problema. Mira, de fet tinc cabells 11. Buf, Super Mario 11! Mira, per tu. És que t'ho he dit abans. Tus deseos son unos para mí. Triple de Rodney Hood, despertant, donant espectacle com a mínim al Gerard Rodríguez fins al final, d'això no en tenc cap dubte. Igual que l'està donant Giannis Antetokounmpo, atenció, perquè tira tirs lliures. L'Arnau té clar i vol arribar als 100 punts, Ho té clar i vol arribar als 100 punts. El primer se li escapa, Giannis Antetokounmpo porta 34 punts. 34 punts la bèstia grega. Són 96 pels Milwaukee Bucks i per l'Arnau. Em sembla vergonyós que no arribi a 100, Doncs espera. Em sembla vergonyós. Espera't. No.
Ronnie Hood aguanta... aguanta. Brook López, perdó. El tri... Si és que ja t'ho he dit, és que... No, és de dos. Diu la neta que de dos de Mario Sonja, Giannis Antetokounmpo, vol córrer, Brook López, l'esmaixada, són 12 segons, atenció, 12 segons Espera. per fer els 100 punts. Ara és Mario Sonja, llença, no hi va, queda no, rebot defensiu per Portland, torna a llençar, el rebot. Li estic donant l'oportunitat, Milwaukee Bucks, atenció que té l'opció d'arribar als 100 punts. Només fa el triple Anteto, Només fa el triple Anteto. Antetokounmpo es planta, el llançament... No! No hi va, però marcador final, 98-52, campió Vergonyós. de la segona edició del torneig de NBA 2K del Club Joaquim de Badalona, Arnau Romero, felicitats. Gràcies. Clar, has donat molt d'espectacle, però zero competitivitat en aquesta final. És que no es poden fer dues coses alhora, Nil. Vull dir... Doncs aquí premiem sempre l'espectacle, clar que sí. Clar Moltíssimes que sí. gràcies a tots per haver-nos acompanyat durant aquest segon torneig. Campió Arnau Romero, merescudíssim, amb una espectacular final. Ens veiem a la propera. Salut i bàsquet!